inútil. Benvinguts! Benvinguts a Què és més inútil? El concurs on s'ha d'endevinar què és més inútil. Avui ens acompanyen la Júlia i en Jordi, un matrimoni d'Igualada. Com esteu? Molt bé. Doncs comencem. Esteu preparats? Recordeu que avui participeu per un pot de 700.000 euros. Uau! Primera pregunta. Quin d'aquests dos objectes és més inútil? Les bosses de brossa perfumades o la butxaqueta petita dels texans? Les bosses de brossa perfumades. Correcte! Almenys la butxaca petita dels texans encara serveix per guardar-hi l'encenedor. Seguim. Segona pregunta. Què és més inútil, una iogurtera o una gofrera? La iogurtera. La iogurtera? Sí? Correcte! Una dada. Segons l'IDESCAT, ningú ha fet un iogurt a casa des de 1997. Tercera i última pregunta. Recordeu, si l'encerteu, us endureu el pot de 700.000 euros. Preparats? Què és més inútil? La taula de diàleg o el Consell per la República? Hòstia... La taula, no? S'hi han assegut només un cop i no ha servit de res. Bueno, i el Consell també, no? I per què ha servit, a part de per treure quartos? Bueno, sí, però el Consell té projecció internacional. Ah, ja, sí, i et donen un carnet com el del Caprabo. El temps passa! No, mira, hòstia, però bueno, almenys el Consell té una funció, distreure el Puigdemont. Ui, i la taula de diàleg també, fer creure al Junqueras que sortirà de la presó i donar-li el Pedro Sánchez un lloc on pixar. Mira, ja són dues coses. Temps, ho sento, heu perdut el pot! Oh! Quina era la resposta? No la direm. Perquè diem el que diem, algú s'enfadarà. Això és una estafa, com la taula de diàleg, per cert. Ja tenim el primer tuit. Calla hiperventilat i vés a la merda passant per Brussel·les. Veus? Això passa perquè és més inútil el Consell. Oita, que ràpids que són. Nyorda traïdora, vés a llepar-li el cul al mossèn. Sort que ja no miro TN3. Us ha quedat clar? Doncs au, cap Igualada sense un duro. I vostès, fins la setmana que ve, amb el concurs WhatsApp de mare o ictus.